el juliol de l'any passat, un equip dirigit pel doctor Miguel Ángel Mateo, del Centre d'Estudis Avançats de Blanes, CSIC, van venir a mostrejar a la costa de Calvià per avaluar i calcular la data de les praderies de Posidònia. En concret, van agafar mostres de dos llocs. Una va ser aquí, a Illetes, i una altra va ser a la zona de Portals Nous. I els resultats d'aquest estudi ens mostren que la praderia de Posidònia d'aquí, d'Illetes, doncs, té una data estimada de 2.355 anys. La praderia de Portals té una data estimada molt menor, de 128 anys, però s'ha calculat una taxa de creixement 10 vegades més ràpida que aquí a Illetes. El motiu pel qual la praderia de Portals és més jove és perquè creix sobre una base rocosa i el gruix és molt menor. Això, tot i que l'edat de la praderia calculada és de 128 anys, es calcula i se suposa que la Posidònia ha estat present en aquella zona durant milers d'anys. És com si un té un bosc de pineda, els pins no tenen 1.000 anys, però la pineda ha estat allà durant 1.000 anys. Però no ha estat l'única dada de l'estudi. També han pogut saber la quantitat de carboni que emmagatzemen aquestes praderies i atents a la xifra. Ens donen una xifra de carboni emmagatzemat amb dues praderies d'uns 1.600 tonelades de carboni per hectàrea. Això és equivalent al carboni que emeten 1.000 cotxes en un any. Vull dir que estem parlant d'una quantitat important. Una planta de vital importància per a la biodiversitat marina i per a nosaltres també. Val a dir que Balears compta amb 650 km quadrats de Posidònia, que representen el 50% de la Posidònia que existeix a les costes del litoral espanyol, amb la qual la comunitat balear és una comunitat molt afortunada, perquè la Posidònia és una ganga, és un xollo. Ens dona molts beneficis, ens dona molts serveis, ens protegeix del clima, ens dona aigües netes, ens dona biodiversitat, ens dona pesca, i és la base de molta activitat econòmica. Tot i això, es continua perdent Posidònia i consideren imprescindible la reducció de carboni, de la pressió nàutica i millorar la depuració de les nostres aigües. Una planta que volem que duri molts milers d'anys més.